i la foto de grup a Las Vegas era obligada, ja que volíem veure de primera mà, aprofitant el viatge, un dels símbols de la decadència de la societat de consum. Tota una ciutat convertida en casinos hotels, botigues de luxe desmesurat, cotxes d'escàndol i bici per tot arreu. Durant el dia, la calor del desert t'obliga a quedar-te als hotels i per la nit tot s'il·lumina com si fos en un parc temàtic i et convida a sortir al carrer. A l'endemà, seguirem el nostre viatge per arribar a la població de Mammoth Lakes, on passarem 2 nits. Mammoth Lakes és una població petita que compta amb una de les estacions d'esquí més importants de Califòrnia, envoltada de muntanyes, valls i llacs que no ens volem perdre. De camí passarem per Death Valley, Vall de la Mort, una vall desèrtica ubicada al sud-est de Califòrnia en el desert de Mojave. A l'estiu és un dels llocs més calorosos del planeta, conjuntament amb els deserts d'Àfrica, Austràlia i l'Orient Mitjà. Vàrem arribar a la primera parada, Zabriskie Point, a les 10 del matí, i el termòmetre ja marcava els 38 graus centígrades. Després de les fotos de rigor, vàrem dirigir-nos al centre de visitants de Furnace Creek, on ens van aconsellar els punts més importants i de fàcil accés per fer una visita ràpida, que és el que al final vam fer. L'estació meteorològica de Furnace Creek, centre de visitants del Vall de la Mort, té el rècord de temperatura de l'aire enregistrada en fiabilitat de tot el món. A l'any 2013, al juliol, es van registrar 54,4 graus centígrades. El primer lloc que vam visitar va ser Badwater, aigua dolenta. És una zona inundable coberta de sal que és el punt d'elevació més baix de tota l'Amèrica del Nord, menys 86 metres sobre el nivell del mar. A continuació, vàrem fer un recorregut amb cotxe amb l'aire condicionat per la zona anomenada Artist Palette, en la que es troben nombroses formacions rocoses de diferents colors que li donen el nom. La temperatura a l'exterior ja oscil·lava entre els 38 i 39 graus centígrades. Per finalitzar, i seguint la carretera per sortir de la vall, vàrem parar a una zona de dunes anomenada Mesquite Flight Sand Dunes, dunes planes de Mesquite, visible des del pàrquing de la carretera. A les 2 de la tarda sortíem del parc i, per sort, la temperatura no va passar de 39 graus centígrades.
Des de la població de Mammoth Lakes, el camí més curt per accedir al Yosemite National Park és a través de la carretera Tioga Pass, un port de muntanya que està a 3.000 metres d'altitud i que està tancat per la neu la major part de l'any. Nosaltres el vàrem creuar el dia 19 de juny i feia tan sols una setmana que estava obert. Les vistes i paisatges des de la carretera són espectaculars, amb llacs i la imatge de les muntanyes encara nevades, així com a la vall de Yosemite amb els seus coneguts gegants de granit. A l'arribar a la vall de Yosemite, després de creuar el túnel d'accés, l'espectacle que s'obre als nostres ulls és impressionant. Allí es troben el Capitan, la Half Dome, la Sentinel Rock, la Cathedral Rocks i el salt d'aigua Bridle Bay. Per la tarda quedarem impressionats davant de la Yosemite Falls, cascada de 739 metres de caiguda, una de les més altes de l'Amèrica del Nord. Si el dia anterior havíem visitat la vall de Yosemite, avui el dedicarem a l'altra part del parc, el bosc de sequoies gegants de Mariposa Grove i les vistes aèries de la vall des de la carretera i miradors del Glacier Point.
Després d'entrar al parc de Yosemite per la porta sud, trobem el bosc de sequoies gegants de Mariposa Grove. Aquest bosc conté unes 500 sequoies amb exemplars de més de 1.800 anys d'edat i prop de 70 metres d'alçada. Allí s'hi troben dues de les 30 sequoies més grans del món. Una d'elles, la Grizzly gegant, té 63,7 metres d'alçada i 8,5 metres de diàmetre. Després d'una passejada entre aquests gegants, conduirem per la tortuosa carretera de Glacier Point, fins a arribar als diferents miradors que es troben al final. El mirador de Glacier Point es troba a 2.199 metres sobre el nivell del mar i a 980 metres del fons de la vall. Des d'aquí podem veure una vista panoràmica de tota la vall, amb vistes a la cascada Yosemite, a la Half Dome i les cascades Bernal i Nevada. Arribem ja a la fi del nostre viatge i els 2 últims dies els dedicarem a San Francisco. Un dels nostres objectius era fotografiar el famós símbol de la ciutat, el Golden Gate, però de 2 cops que vàrem intentar veure'l, els 2 cops la boira no ens ho va deixar. Al final vàrem desistir i en Joan amablement ens va passar una foto que havia fet el mes de febrer. La visita pels carrers de la ciutat ens va portar a viatjar amb els famosos tramvies, visitar el seu museu i centre d'operacions, així com l'Ajuntament de la ciutat, Lombard Street, el carrer més famós de San Francisco, el barri xinès, per acabar al port de pescadors per provar el famós cranc del Pacífic. Per la tarda ens vam relaxar visitant tranquil·lament el conegut Jardí Japonès de San Francisco.